me vaig emocionar molt quan vaig veure el test, bueno, la presentació d'una Carme Arenas, que hi ha una presentació, després hi ha un test exaltat i apassionat d'en Jaume Pons de l'Horta sobre la novel·la 39 graus a l'ombra, i també m'ha arribat molt, m'ha emocionat molt, que supos que és en Jaume que va convidar els tres editors que darrerament me convolen i que m'estimen i jo els estim, a parlar. Per tant, hi ha Jardín de Samarcanda, Toni Clapés, hi ha la Breu Edició i hi ha també la Lleonai Montaner, la Maria Montaner. Hi ha aquests tres editors que estan parlant de la meva obra i de la meva relació, i això també m'ha emocionat moltíssim. Hi ha una cosa molt emotiva, que és una fotografia de la meva mare, que sembla un artista de cine, sembla... és trampa, és trampa, eh? Sí, és trampa, perquè és una època que quan anaven a un fotògraf, quan la fotografia es feia en família, sí, sortia tal qual, però quan anaven a un estudi fotogràfic, allà ho retocaven i feien... Sí, una mica. I ara no sé ara si... Ara també ho fan en Photoshop. En Photoshop, està clar, sí, sí, però esclar, el record de la meva mare, que fa tants anys que no hi és, doncs és molt emotiu, però esclar, si és perquè el vaig portar jo també, oi? I després els meus avis, aquí a l'eixida de casa seva de Caldes de Malavella, això és fantàstic, això. Bé.